iniciativa que ja fa ja fa un temps que la volíem portar a terme, no? I bueno, és un col·lectiu que bueno, està format per 12 integrants i vaja, una mica de la peculiaritat que tenim primer és una mica el saber fer i l'antiguitat una miqueta de tots els components. Som restauradors que, bueno, a part de que ens agrada la cuina, doncs també defensem molt el territori i bueno, sí que el llibre doncs, ha tingut una acceptació bastant bona, el que passa que clar, també doncs, bueno, els moments que hi ha, doncs, bueno, potser aparentment no té molt gruix, però bueno, vam buscar com fem a casa nostra doncs, una mica la qualitat abans de tot, no? Una miqueta, i el que podem veure és que bueno, les fotos estan molt ben fetes, també hem escollit amb escenaris emblemàtics de cada ciutat, de cada poble, doncs també que siguessin llocs representatius per tots nosaltres, no? Jo vaig escollir doncs, aquí el Parc de les Morisques per la proximitat del restaurant en el parc, perquè bueno, jo també doncs, he crescut per aquestes terres i bueno, va ser un lloc que vaja, de com era, com és, doncs ens agrada molt, no? Nosaltres, de fa uns anys cap aquí, doncs sempre hem estat intentant recopilar productes, partint sempre doncs, de la mongeta del Ganxet, que era un dels cultius més extensos a la nostra comarca, després ja ha començat doncs, el cigró menut, després diferents elaboradors que també elaboren doncs, làctics o preparats o formatges frescos, no? I una miqueta, doncs, no sé, de fa 4 anys ençà, doncs, estem intentant recopilar doncs, el màxim de productes a través doncs, de les cooperatives de tot el Vallès, perquè bueno, tot es centralitzava una miqueta doncs, el que era el parc agrari, i el parc agrari doncs, bueno, és més per investigació que no per comercialitzar, no? I doncs, a partir d'aquí, des de la cooperativa d'Ullastrell, que també fan una feina magnífica i ens ajuden molt a això, no? Doncs, anar recopilant productes que doncs, estaven molt, molt oblidats. Cada casa té la seva identitat, però tots tenim un principi, no? Que és intentar doncs, el producte, doncs, quan menys viatgi, sabem que és molt millor, tant a nivell de peix com a nivell de carns. Els llegums, doncs, bueno, potser sí que poden viatjar més perquè tenen ja una tradició de que sempre s'han cultivat preparats per assecar i per poder-lo tenir guardat, tot i que a l'estacionalitat doncs, també treballem en una campanya amb Cuina Vallès, també quan és la recollida del octubre-novembre de la mongeta del Ganxet, que no es deixa secar i la treballem directament. Transmetre una mica doncs, tota la filosofia de saber el que mengem, per què ho mengem, què consumim, sí que saber assessorar el client. Jo, igual que per mi, doncs, també no sé, estic haver vist altres models de negoci i altres nivells de restaurant, doncs de tot extreus la part bona, no? Sempre hi ha també parts dolentes que també et serveixen més que potser les parts bones, però després tu pots aplicar-ho a casa teva, no? I bueno, per no juntar una mica els dos ambients, els dos negocis, doncs els dos restaurants, perquè negoci cada cop més menys negoci, perquè ho fas com a filosofia i com a que vols donar una part del teu territori, no? A que la gent que vinguin doncs, puguin tastar i puguin estar igual que estarien a casa seva, no? Que sempre els paràmetres de restaurant, doncs intentar trencar-los una mica, no? De dir, bueno, saps? O sigui, abans de tot som amics i clients, no? I que puguin venir amb tota la confiança i que gràcies a això doncs, també, bueno, molts ens estem ajustant amb necessitats igual del poble una miqueta o del client, no? Que bueno, puguin menjar doncs, a un preu molt assequible i amb una qualitat que sempre serà la mateixa, perquè jo sempre defenso que la qualitat més cara no, encara no té preu, o sigui, té preu però que encara és barat, no? De poder comprar el millor producte, poder tenir estacionalitats i no som conscients del que a altres països els hi costa tenir tomàquets, tenir taronges, tenir coses bàsiques per nosaltres, no? Que ara no espero que entre la crisi, entre el canvi climàtic i entre tot una mica i la gent jove que cada cop està més preparada, doncs se'n doni compte, no? Una miqueta del que fem i del que volem explicar o expressar en els nostres clients. Jo ja sé com va la cassola, ja sé com es neteja un aviram, ja sé com es talla la carn, sé quines parts són per una cosa, per una altra, però vull més. El volum que tenim en el que és el Lawson, doncs ja vam fer un petit espai amb una gran cuina,
perquè mai et pugui passar per sobre, no? I l'error de molts restaurants és un gran menjador, grans decorats, i no pensen en la cuina, no? I la cuina ha de ser un motor més fort de qualsevol restaurant, no? Ha de ser un espai en què es pugui treballar, que hi hagi llum, que hi hagi verd, que hi hagi natura. Per sort tenim una gran terrassa, que és un espai verd al mig del poble, en el qual, doncs, a les nits d'estiu, poder gaudir d'un àpat, saps? Allò de tant pugui ser a nivell de niu del mussol com a l'òssum. I al fi i al cap, el producte és el mateix. L'elaboració és el que és diferent. I l'elaboració, doncs, gràcies a col·laboracions que jo faig permanentment amb fundacions, com el cas de la Fundació Lícia, o de diferents organismes públics o privats que em demanen, hòstia, doncs podem fer això, podem fer allò, doncs per mi és el meu aprenentatge, no? I l'òssum, doncs, neix també una mica per això, per tenir un aparador, per poder ensenyar el que fas, i gràcies a això, doncs, bueno, podem anar treballant. No cuinem per casa, que també hi cuinem, no? Però arriba un punt que molts dels clients que tenim són com part de la nostra família, perquè, doncs, bueno, gràcies a la seva fidelitat i el venir a menjar i el estar oberts a provar, doncs, plats nous, encara que siguin de base tradicional, però sempre de la base tradicional s'extreu part de la creativitat i de la innovació que hi pugui haver-hi en moltes de les receptes. D'aquí, bueno, nosaltres intentem això de que bueno, cada cop, doncs, viatgi menys el producte, i si algú no ho aconseguim, doncs intentar que pels nostres mitjans puguem tenir-ho, no? La meva satisfacció era poder cuinar amb dos models de cuina, diguéssim, diferents en un mateix dia, i per sort ara ho estic practicant, perquè durant el dia, doncs, que és un menjar més ràpid, més de no complicar-se, o de no de menjar per menjar una mica, però menjar qualitat, doncs, és el que fem al niu, no? Una miqueta al dia a dia, a l'entresetmana. Cada cop, doncs, també estem fent uns tipus de menús o de plats molt equilibrats, amb un preu superajustat,